tema perquè pense que és important que el ple costa un diners i per cobrar o no cobrar no anarem a parlar d'aquest tema perquè és més important el tema de fons. Però com s'ha plantejat el dubte o la qüestió, hem de dir que els regidors de Bloc Independents, Coalició Compromís, han presentat ja un escrit perquè no volem cobrar aquest ple, perquè com han manifestat alguns portaveus, sentim vergonya que se convoquen plens per aquestes trivialitats. No volíem dir-ho perquè pensem que cada un és lliure de fer el que vulgui i que el tema no és este, però davant del dubte dels companys de corporació ho aclarim. I reiterem que la participació ciutadana se garantirà quan hi hagi un Consell de Participació on estiguen incloades totes les festes. Perquè, ja ho hem dit en alguna ocasió, plantejar un Consell Taurino on hi hagi un representant veïnal és una situació incòmoda. Incòmoda perquè està en minoria, perquè considerem que no és la fórmula. Però no volem, com ja hem dit, parlar més del tema perquè crec que les postures estan molt clares i anem a votar en contra.